Tornem a estar amb tots vosaltres avui aquí a la nit dels savis. Avui de vacances. No, no, no vol dir que marxem de vacances, sinó que es venim a proposar iniciatives, propostes, excursions, recorreguts, itineraris, de tot una miqueta, perquè la gent gran ha de sortir, ha de conèixer i ha de viure. I també tindrem experiències. Unes experiències que cal apuntar, que cal veure, i sobretot perquè us apassioneu del viatjar. Com ho tenim tot preparat, doncs, comencem. Prendre un període de vacances fora del lloc habitual de residència és una activitat molt recomanable, també per a la gent gran, ja que, a més de canviar la rutina, reposar forces o descansar, suposa una oportunitat per mantenir sa el cervell, sobretot si es dedica el temps lliure a estimular-lo, tal com comenten des de la Societat Espanyola de Neurologia. D'aquesta manera, quan s'aprenen coses o es duen a terme activitats noves, s'entrena el cervell, provocant diferents connexions entre neurones. Viatjar és enfrontar-se a nous llocs, sensacions, olors, sons o sabors. L'obliga a utilitzar totes les capacitats d'ell mateix, mantenint-lo actiu i sa. A això cal afegir que s'ha demostrat científicament que viatjar augmenta la felicitat i disminueix l'estrès, generant-se així un cúmul d'emocions positives que enforteixen les xarxes neuronals i que contribueixen a tenir una actitud positiva davant la vida. Doncs segur que aquesta actitud ens creixerà durant el programa, perquè les agències que ens visiten i també les persones que ens acompanyen amb les seves experiències ens donaran molt que sí perquè tinguem aquesta motivació, doncs, per sortir de vacances. Ens acompanya avui la Lídia Moreno, que és la responsable de l'oficina Alcom Viatges de Terrassa. També el Sergio Villegas. El Sergio és el responsable de Viatges Villegas d'aquí a Terrassa, també. Llavors la Mercè Carrió, que és una aventurera apassionada, que llavors segur que ens contagiarà amb les seves ganes de viure i de compartir. I com no, el Jaume Galofré, del Centre Excursionista de Terrassa, medalla d'honor de la ciutat de Terrassa. Un aventurer, també un apassionat, que té a darrere un bagatge, bueno, impressionant, però a més, unes ganes de viure que també ens ha de contagiar. Avui de públic. El públic ve persones que també els agrada viatjar, que ens vindran a explicar les seves iniciatives i també, per què no, el ball. Us agrada el ball? Doncs Fred Ester ens explicaran les seves darreres iniciatives, que segur que també seran molt interessants. Per començar el programa d'avui de viatges, a mi m'interessaria saber, Lídia, perquè clar, la gent cada vegada viatja més, la gent gran viatja més, però les persones grans són un sector important, no?, en el món del turisme. Sí, molt, i bueno, cada vegada més tenen com més interès de viatjar, de conèixer més coses, i sí, la veritat és que sí. Tenen molta inquietud, no? Suposo inquietud de on anem, què fem, a quins llocs podem anar, què podem veure, no? Sí. Després mirarem de les propostes, que segur que són molt interessants, però la gent gran, què sol anar? En grup, individual, com ho fa? Doncs n'hi ha una mica de tot, no? Sí. N'hi ha molta gent gran que viatja amb la seva parella i després també n'hi ha molt petit grup de 4, 6, 8 persones que són o amics, coneguts o d'associacions o famílies. Clar. Que també s'ajunten, doncs, i ho comenten i s'animen més a viatjar. Clar, jo suposo que llavors es troben o bé per dinar o per sopar o al carrer, dius, per què no ens anem de viatge? Sí. I com ho fem? Pues anem a l'agència, no? Sí. Llavors tu el que reps és aquest grup, no? Aquest grup de persones que encara, mira, volem anar a algun lloc. I vosaltres feu la gestió per buscar-los el viatge que prefereixen, no? Sí, sí. Molt bé. Sergio, vosaltres més de 15 anys amb l'agència de viatges, el teu pare és, com diríem, que esteu un trotamundos de l'autocar, jo ho sé. Vosaltres, amb aquests anys que porteu, sobretot els teus pares que porten anys amb el tema de la gent gran, quines potser serien les diferències més notables que podem destacar en els viatges de la gent gran? Home, hi ha un perfil diferent, no? O sigui, hi ha clients que venen amb la idea molt clara de lo que volen fer, hi ha clients que venen ja perquè ens coneixen i saben el tipus de producte que a part de qualsevol altre tipus d'agència tenen, tenim un altre producte diferenciador, vale? I bueno, hi ha l'altre tipus de client que busca, doncs, viatges tipus Inserso, vale? O sigui, hi ha com diferents perfils i depenent del client que ve a l'agència, doncs busca un tipus de viatge o un altre. Hi ha varietat de persones grans que venen a les agències, però clar, vosaltres també oferiu varietat, no? Perquè si hi ha varietat de gustos, ha d'haver varietat de demandes, no? Correcte, sí, sí, sí. Nosaltres, a veure, organitzem qualsevol tipus de viatge,
Vale? I a part és això, amb el producte propi que organitzem i tal, clar, és el nostre, un dels nostres punts forts que tenim per atreure tot aquest públic. Aquest públic, aquest col·lectiu de gent. Mm-hmm. Mercè, tu ara ens explicaràs d'on va néixer la teva passió, el teu entusiasme per viatjar. Jo sé que tu de petita ja eres tremenda, i ara és tremenda i mig, no? Però tu ja de petita ja tenies ganes de sortir, de viatjar, de conèixer, de volar, no? Sí. Jo de petita ja em perdien, sempre deia, on està la nena? La nena havia marxat, ja entrava que feia no sé què, jo agafava el bolso i marxava, el bolso de la mama, el sí, meu, que jo no en tenia. Uh-huh. I bueno, ja de fa molts anys que també m'agrada molt volar amb doble sentit, m'agrada volar lliure i a més m'agrada volar perquè sóc pilota globus i també volo, o sigui, de vegades estic volant per dalt i de vegades estic volant per baix. Quines han sigut les últimes volades que has fet? On has anat? Cap als Estats Units? Sí, he fet la part de Califòrnia, he fet la part oest, he fet el Gran Canyó, el Bryce Canyon, el Monument Valley, bueno, tot el vídeo i por haver de tota la part de Califòrnia. I el que he fet ha sigut, bueno, concretament han sigut quasi 5.000 quilòmetres amb cotxe, amb paradetes i llavors ben organitzat i caminant, caminant, baixant, pujant i descobrint. Descobrint. Sí. A part d'aquest lloc, que és el darrer que has anat, i també em sembla que fa poc has estat a Mallorca, a les Illes. Sí, bueno, vaig anar a Mallorca ara allà a descansar una mica. A descansar, no? Home, no m'estranya. No m'estranya tants quilòmetres. Que, bueno, que tampoc he descansat gaire, perquè també m'he dedicat a descobrir camins i caminets, anar bordejant una mica tota la part de la costa, que hi ha la part de baix, que és molt verge. I molt maca. I molt maca, és preciós. Vull dir, l'aigua pensa que és tan clara com aquest vas. Que te la veuries, no? Sí. Quins altres països has estat, bàsicament? Has estat per tot el món, Mercè. Sí, bueno... Fes una mica d'inventari. Bueno, l'inventari anirem fent de cada any cap enrere. Bueno, he fet Mongòlia, he creuat Mongòlia de punta a punta. L'altre any vaig estar fent l'Antàrtida. A l'Antàrtida, bueno, vaig estar al desert d'Atacama, després vaig baixar per Xile, vaig anar a Punta Arena, vaig creuar el mar de Drake amb un avió de l'exèrcit uruguaio. I allà doncs, va haver una expedició, no hi havia, anàvem molt poquets, vull dir, no hi havia turisme, era una expedició. I vam anar a visitar la base anglesa, la base russa, volíem anar a veure la base americana, però... Però tu no tens res a veure amb l'exèrcit, no, em sembla? No, però... perquè amb un avió de l'exèrcit i sí, estàs explicant bases... Sí, és que resulta bases... que l'avionet que havia de creuar el mar de Drake, que hi havia molt mal temps, hi havia molta Hèrcules. Neu... I els avions Hèrcules són uns avions que volen molt, així es pesen molt i a l'hora d'aterrar no necessiten tant d'espai com pot necessitar un avió petit. I bueno, m'he fet amiga dels pilots que ens escrivim cada dos per tres. Bueno, està bé ser amiga d'un pilot, no? I a més si et convida encara millor. Sí, perquè com que podia anar a dalt amb ells a cabina, doncs vaig aprofitar-me i vaig poder fer... Vaig disfrutar-me perquè vaig fer l'aterratge sentada a terra i vaig poder fer... Quan l'avió va tocar a terra, jo també estava sentada a terra fent fotos. Mercè, quines vivències més espectaculars, bueno, no? Ui, us explicaria coses, però bueno... Bueno... Necessitaria... M'ho haureu de fer parar, O sigui, bueno, ja aviso. No preocupis, perquè també ara tenim en Jaume de Terrassa, com he dit, medalla d'honor de la ciutat de Terrassa, però és que no m'estranya, jo em penso que en comptes de la medalla li haurien de donar una copa, moltes més copes que ja té. Però, Jaume, a mi m'agradaria saber, vostè, d'on ve aquesta passió, aquestes ganes, aquesta inèrcia, perquè jo sé que vostè, de petit, que és molt maco, quan era molt jovenet, estava per als avis, cuidava els avis, cosa que ara, malauradament, és difícil. No cuidava els avis em cuidaven a mi. Jo però vostè també estava per ells. Per una mala incidència, sí. Nosaltres, casa nostra era un poblet que es diu Montoliu de Cervera, de 30 cases, no? Sí. I que, bueno, el pare no va anar bé, va anar a Barcelona, a l'Aliança, i allà doncs la cosa va resultar malament. Es va morir la mare i vaig quedar jo. El pare, amb quatre germans, amb quatre fills, doncs Déu-n'hi-do. Però en aquells temps l'ajuda familiar era tremenda. De seguida va sortir una germana de la mare que va dir, Sebastià, aquest nen, si vols, te'l cuidaré 2 anys i després ja te l'emportes, no? Bé, el pacte va ser aquest. Ara tinc 84 anys i encara estic aquí. Però està aquí, però vostè va començar ja de molt jovenet. Què li agradava? Sobretot la muntanya, vostè li tira la muntanya. Sí, jo però sempre, que he vingut de la terra, dir, la terra ja tenia l'impregnada, no? Jo, de jovenet, m'anava amb els avis a ajudar a la vinya, més gran els ajudava amb més serietat, i jo em vaig casar,
continuava, però els avis, quan, per llei de vida, quan arriba un moment, doncs han de plegar, no? Llavors l'avi tio em va dir, vols agafar això? Dic, no, jo no vull agafar això. Jo el meu ofici era metal·lúrgic, sempre hi he estat, fins que em vaig retirar, no? I llavors vaig quedar desemparat, a part de pare i mare, que no, que faré jo ara, no? I llavors em va sortir el centre excursionista. Molt bé. Allà, la carta d'allà, quan vaig veure, aquí pots caminar tant com vulguis, pots esquiar, pots fer esquí de fons, pots fer fotografia, ciències natural, pots baixar pels forats, pots escalar tant com vulguis. Vaig dir, però si això és el meu, jo que sempre havia sospirat. Clar, clar. I com a anècdota us diré que fins als 27 anys no vaig pujar la mola. I a més encara us diré una altra anècdota. Un dia, el dissabte, a la tarda, em vaig entretenir una mica, però me'n vaig a la mola, cap a Mata de Pere, agafo un camí, i com que vaig sortir tard, quan era Can Poble, el sol ja se'n volia anar a dormir. Jo vaig dir, tate, aquí t'hi perdràs, giro cua i cap a casa. Al cap d'uns dies vaig sortir el dematí i llavors vaig coronar el cim de la mola amb dues etapes. Clar, però és que pensa que vostè va començar la mola, però vaig a fer una petita repassada. Vostè ha estat al Marroc, a Tunísia, Turquia, Síria, Jordània, Israel, Índia, Iraq, Pakistan, Rússia, Vietnam, Perú, diverses vegades, Bolívia, Ecuador, Canadà, Eslovènia, Itàlia, França, Portugal, etc. I no acabaríem, eh? 8 viatges a la muntanya, bueno, i impressionant. Però vostè, quina és la seva passió per la naturalesa? Què li fa tirar tant cap a la natura? És del que... Centre Excursionista Terrassa, que ho va néixer, això. És que quan entres al Centre Excursionista Terrassa, així és com ara diem els turistes, els que els agrada fer turisme, doncs, bueno, de casa seva busquen una agència, fan un viatge i d'allò. Quan entres al Centre Excursionista Terrassa, tens un ampli vano de fer. Clar, un ventall molt gran. Un ventall, no? Llavors, allà, a més, hi ha una sèrie d'entitats, com els Amics de les Arts, els Ateneus, doncs, sí, que fan activitat tota la setmana. Però nosaltres, el dissabte i diumenge, tanquem la barraca i ens en anem. Clar, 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 clar. I llavors ja hem tingut programat de tota la setmana, de totes aquestes especialitats, cada setmana, doncs, hi ha gent que se'n va a lo que li agrada amb ella, no? Llavors, ha fet que vulguis o no vulguis, si jo ja m'agradava la terra perquè havia treballat amb la terra, ara quedes més impregnat. Clar, per això llavors, vostè, el Centre Excursionista li ha anat molt bé, i com diu, cada setmana fan la seva programació d'aquests viatges, que suposo que Lídia és el mateix que feia vosaltres. Vosaltres ja teniu la programació d'ara fins al 2017 del setembre. Sí, sí. Explica'ns una miqueta, aviam, en què va aquesta programació? Que és totalment diferent la que ens està explicant, però en aquest programa el que volem és difondre la varietat, que la varietat està al gust. Lídia. Doncs, bueno, nosaltres tenim des de circuits per la península, circuits per Europa, tot el que són estades a la zona de platja, Benidorm, Peníscola... Tot això també és un atractiu que, bueno, li agrada, agrada bastant. I després, per exemple, també el tema de creuers, que és un producte que també es ven molt bé. Home, tenim Barcelona aquí, que és dels bueno, puntals del món. Sí, sí, el tema de creuers ha crescut molt, el tema de creuers, no? Moltíssim. I la gent gran, què? Li va? Sí, la veritat és que sí. Sí, que els agrada, és un producte, no? Que sí, agrada molt. A part, surt ara molt bé de preu. Durant tota l'època, des d'ara fins al març o abril, poden tindre preus molt bons i s'animen, sí, sí. Vosaltres també, les agències, mireu amb fil per randa molt bé el tema dels ponts, no? Quan és un pont, sí, quan sí. Aquestes coses, oi que sí? Sí, sí, qualsevol excusa per muntar qualsevol cosa, fer una sortida i... Suposo que tu també, no, Sergio? Mirant quan són els ponts, sí, sí, on anem, que hi ha dos o tres dies de festa, clar, programem el que sigui. O sigui, sempre anem buscant diferents rutes, perquè es mou sempre més o menys la nostra clientela en el tema d'excursions, per exemple, i el producte propi és una mateixa clientela que viatja durant moltíssims anys, que són fidels al nostre producte, i clar, hem d'anar variant
cadascuna de les sortides per poder-li oferir, o sigui, també un producte diferent cada cop, no? Clar, però vosaltres teniu un deixa'm-ho dir, són una mica estranys, vosaltres, una mica curiosos, perquè el producte que teniu és molt familiar, però és que molt familiar. Sí, tu t'encarregues d'organitzar el viatge, el teu pare porta l'autocar i la guia qui podria ser? Pues la teva mare. La mare. Ostres, no? Que és així? Explica'm com va això. Des de l'oficina que es programa tot el viatge fins que retorna el dia de la tornada, o sigui, estem amb el client les 24 hores. O sigui, són viatges familiars perquè la família també hi va, la família també hi va, i la família és tota la gent que ve de viatge, o sigui, és més que un client, aconseguim fer amics. Vale, i aquests amics on els porteu? Els propers, el 9 d'octubre, la caracolada, ja comencem a menjar. Ja anem, o sigui, a part de fer sortides culturals, vale, perquè el que s'intenta és fer una sortida que aporti alguna coseta, el que fem també és reforçar molt el tema de menjar. I per això també hi han sortides, si es pot dir d'alguna forma, sortides gastronòmiques, com aquesta del dia 9 d'octubre de la caragolada, el dia 23 d'octubre també una sardinada, o sigui, fem sortides que aporti un valor també afegit al tema gastronòmic. Clar, el tema gastronòmic és important i també del 5 al 12 feu més o menys una setmaneta, us aneu cap a Sort a buscar la Sort, aviam si toca. Dius que el tema gastronòmic és important i també li pregunto a la Lídia, és important, no?, perquè la gent gran diu, oi, que bé que han menjat, si no mengen bé l'excursió, malament. Encara que vagin a un museu espectacular, encara que vagin a veure un castell, encara que els ensenyin el que sigui, ai, si el menjar falla, falla l'excursió, Lídia, Sí, sí, i tant. Això ho teniu clar, no? Sí, és molt important i sobretot és un tema que es cuida moltíssim als nostres circuits i, bueno, totes les sortides que fem. Teniu clar vosaltres, eh? Sí. Cargolada, sardinada, que surti bé. Sí. Clar. I si vas a Galícia, doncs una bona mariscada. O sigui, depenent de la zona, buscar menjars típics de cadascun dels llocs. Clar. Vosaltres, tant la Mercè com el Jaume, van per tot el món, però justament no van gastronòmicament. No van per omplir la panxa, sinó per altres temes. Per què, Mercè? No tira tant la gastronomia. És que saps què passa? Que l'objectiu és diferent. Si jo disfruto caminant, jo, per exemple, com deia el Sebastià... Jaume. Ai, Jaume, perdona, ara és que m'he confós. Era el meu pare, el Sebastià. Sí, potser per això. Jo també faig moltes coses de muntanya, estic precisament amb dos grups de muntanya. I de vegades vaig amb un o amb l'altre, depèn d'on van, si més lluny, més llarg, més difícil, de vegades tiren molt amunt i dic, bueno, mica de calma. Però, esclar, l'objectiu del viatge, jo coincideixo molt amb ell, és disfrutar de la natura, descobrir, i demà fa, si dino a les 3, com si dino a les 4, com si no dino. Jo sempre porto a la butxaqueta per picar una mica, una poma, l'aigua, una barreta, el que sigui, i m'és igual. I no hi penso, amb el menjar, saps? Tu el que penses és descobrir, conèixer gent, gaudir de l'experiència. Jaume, tu una miqueta és també objectius, no? Tu a l'hora de viatjar tens uns objectius marcats, per exemple, o bé anar als Alps a esquiar, o anar a fer aquest cim, o aquesta ruta, aquesta excursió, no, Jaume? Sí, naturalment. Llavors, interessa saber a on vas, la dificultat que té, com te'n sortiràs i com no te'n sortiràs. Però això és la part, podríem dir, noble de la meva afició, no? La part dura de grans muntanyes, de 5, 4, 5, 6... 7.000 metres, doncs això ja és diferent. Llavors has d'estar preparat en forma, psicològicament, i saps que constantment, a qualsevol moment, pots deixar-hi la pell. Els allaus hi són molt sovint. I sempre dius, sempre mires aviam que no hi hagi allà on has de pujar cap merlenga. Merlenga és aquella neu que es va acumulant, va fent un bony, i saps que a qualsevol moment se'n va avall. Es precipita. Llavors, o sigui, en aquestes excursions ja de dificultat, el que et preocupa és la teva prioritat, que no t'hi quedis allà, no? Clar. I això passa a tots els alpinistes. Sí. Però no em pots sortir d'aquí. Però a més a més encara, sí que passa a tots els alpinistes, però quan tens una edat tu has de mirar una mica més. Després parlem de la salut, perquè és important que ens expliqueu això, les vostres vivències, però també que sortim al carrer, aviam la gent cap on li agrada anar de viatge, cap on voldria anar de vacances. Escoltem i veiem.
A mí me gusta mucho viajar, porque yo hasta ahora mes y medio en Córdoba, de vacaciones, y me gusta viajar, pero hay que tener liquidez. Doncs Punta Cana, és un viatge que encara tinc pendent. I bueno, m'encantaria perquè és desconnectar totalment del món i de l'estrès que portem aquí a Espanya. Suposo que és totalment diferent, un estil de vida molt diferent i m'encantaria anar-hi. Me'n vaig a Galícia, fa 23 anys. I saps què? Si ara vaig a un altre cantó no m'agradarà. A Nova Zelanda. Per què t'agradaria anar? Bueno, perquè és un territori molt diferent al que tenim per aquí a prop. I la vegetació, molta fauna, un lloc lluny d'aquí i maco. Austràlia, perquè m'agrada els llocs amb vegetació, els animals, el clima i tot això. I no sé, o sigui, m'agrada viatjar i si és per lliure, doncs millor. Tailàndia. Tailàndia? Sí, sí, clarament. Bueno, perquè conec molts amics que hi han anat i m'han dit que està molt bé i... Bueno, és un lloc que ara actualment hi va molta gent, molt jovent i, bueno, hi ha molt paisatge i està molt bé. Al nord d'Espanya. Al nord d'Espanya? Sí, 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 sí. Cantàbria, Galícia, el País Basc, el millor que hi ha. A mi m'encanta molt Kènia. Y también las islas San Mauricio. Mira, de verdad que por la tecnología que hay hoy en día, iría a Dubái a conocerlo, para ver ese imperio que hicieron de la nada, de un desierto. De verdad, ese sería un buen lugar. Com hem vist, hi ha per triar i remenar, igual que avui tenim per triar i remenar. Però a mi m'interessaria també saber, de la Mercè i el Jaume, què us dona viatjar? Quan viatgeu, què us aporten aquests viatges? Què us fan omplir? Què us fan somiar? I què fotografieu, Jaume? Doncs... Tu quan tornes, Jaume, amb què tornes? Has viscut, has descobert... Satisfet. Satisfet, la paraula satisfet. Principalment en les grans altures, no? Sí. Passa que les grans altures, ara jo ja només me les miro, ja no hi puc anar-hi. S'ha de tocar de peus a terra, no? Però quan tornes quedes molt satisfet. Però sí que allà, moltes nits, et costa de dormir perquè l'altura no et deixa dormir. Has de prendre-li una pastilla i llavors, a les hores d'insomni, superaré aquell espolo que hi ha allà, ho podré superar. Són satisfacció i a la vegada et marques reptes, eh? Però quan arribes, llavors és la felicitat total. Satisfacció i felicitat, Mercè. Sí, jo també, satisfacció. I disfruto perquè també he tingut moments que he dormit en algun desert i he arribat a dormir amb sabates, mitjons i tota la roba que portava a la bossa, no? De fred que feia. Però m'agrada molt disfrutar de les fotos que he fet i me'n recordo aquells moments, aquells silencis que he viscut. Ara riureu, però sempre hi ha moments que estic segons on estic, dic, ostres, ara si em busquen aquí no em troben, saps? Això és, aquell moment, soc mestressa del meu moment i del que veuen els meus ulls, no? I això em fa, i a més em dona molta vida, perquè jo també soc gran, eh? I em vaig fent gran, i cada vegada més gran. Com tots. Sí, i a vegades em diuen, fas coses que no et corresponen a l'edat. Jo dic, bueno, doncs, mentre no em falli la salut, això també t'ho diuen a tu, Jaume. Això és important, sí, a mi m'ho diuen molt. Hi ha coses que fas que no et tocaria per la salut, també t'ho diuen a tu? Sí. I tant. Això és la música que sento cada dia. Sí. Tu fas massa ja per l'edat que tens. I si passa alguna cosa, i si no passa res? Clar, clar, clar. Jo no penso si em passarà alguna cosa, perquè depèn si em trenco un dit o em trenco un peu. Si em trenco un dit no passa res, si em trenco un peu es pot solucionar. I si em passa... Passarà. Algú em recollirà, no patiu. Això està clar, no? Que l'important és ser arriscat, aventurer com sou vosaltres i descobrir, perquè si us quedeu a casa no viureu el que heu viscut, esteu vivint i viureu més endavant. Anem a fer una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Fins ara. Tornem a estar amb tots vosaltres després d'aquesta petita pausa, avui de vacances. De vacances hem escoltat iniciatives, hem escoltat propostes d'excursions, de viatges i també unes experiències molt interessants, com per exemple
El Jaume, que ha viatjat molt, ha fet esquí i ha fet molta muntanya, però com ho viu la família? Mercè, ets la seva filla. Sí, com has viscut tota la trajectòria del teu pare tants anys a la muntanya? Bé, evidentment ja he nascut vivint, diguem-ne, ja en el món de la muntanya. No l'he seguit de la mateixa manera, perquè com el papa n'hi ha pocs. N'hi ha pocs, la veritat és que sí. És un cuques, no es pot estar quiet, li encanta estar tot el dia trepitjant. Trepitjant natura, per això? Sí, normalment, sí, evidentment trepitjant natura, però també disfruta molt quan fa viatges de turisme amb la meva mare. I bueno, li agrada volar, una mica com comentava la Mercè, que també és voladora, doncs li agrada volar. Són ànimes lliures. Exacte. Maria, vostè és la muller, l'esposa del Jaume. Com ha viscut aquesta relació amb una ànima tan lliure, tan muntanyenca? L'ha anat seguint una mica, no? L'he anat seguint, però des de casa. Des de casa, va. Perquè jo allà on anava ell, impossible. A més, és que teníem els avis a casa, va. I un o altre havia de quedar, no? A partir de que els avis van desaparèixer, doncs llavors ell continuava fent muntanya, però per vacances. Llavors vam anar a tots aquests altres països que ha dit ell, a molts puestos, a Turquia... Vostè, quins llocs els hi ha agradat més? Quin lloc vostè, Maria, diu, mira, dels llocs preferits són, quin seria? Mira, jo dels llocs que vaig dir que de cap manera hi volia anar era la Índia. No sé per què, perquè sí. Deia, si em trencava una cama, sí. Allà em quedaria. Manies, no? Però... Però hi va acabar anant? Sí, que hi vaig anar. Hi va agradar? Perquè és que si no hi aniré amb bastó. Al final hi hauré d'anar amb bastó, sí, hi vaig anar. I és un dels puestos després que vaig dir que no em faria res tornar-hi. Molt bé. Sí, sí. Com algun altre? Altres que li ha agradat anar i li agradaria tornar? Bueno, sí, Turquia em va agradar. Rússia. Sí, Rússia també. Ell havia anat de muntanya, després hi vam anar de turista. De passeig més, no? Sí. Molt bé. Després al Perú, ell ha anat molts cops de muntanya, però també hi vam anar quan vam fer els 50 anys, de casament, i vam tornar i també em va agradar. Molt bé. I bueno, he anat seguint allà on ell ha volgut anar-hi, perquè la veritat és que l'he anat seguint a tot arreu. Molt bé. Bueno, això és una relació, un seguir l'altre, compaginar-se. No, més aviat una seguir l'altre. Una a seguir l'altre. Sí, més aviat això. Molt bé. La senyora que tenim al costat, el teu nom? Jo sóc Teresa. Teresa, tu has seguit el teu marit, el marit t'ha seguit a tu, o us heu seguit conjuntament? Sempre hem anat conjuntament. I on tota heu anat? La vida. On heu anat? Pues bueno, al nord hem anat moltíssimes vegades i ens ha agradat moltíssim Astúries, més que Galícia, a mi, eh? Sí. I amb ell em sembla que igual. Després hem fet... Costa Itàlia. més el micro, sisplau. Vale. Hem fet Itàlia, hem fet França, hem fet el creuer pel Mediterrà, hem fet bastantes zones. Jo em quedo amb Astúries. I el seu marit amb què es queda? Aviam, passem el micro. Passo palabra. Passa palabra. El seu marit en què es quedaria? Em sembla que pensa molt com jo. Estem molt compenetrats i es quedaria amb el nord també, perquè el que és el paisatge, el que és, encara que sí. No hagi viatjat tant com la Mercè i com tots, Jaume. El que és el paisatge és meravellós i la gent és encantadora. És encantadora. I llavors em penso que els dos ens quedaríem igual, amb el mateix. Eh? Bueno, també encara teniu edat per provar reptes nous i moltes coses. Eh? Sí, aprofitarem perquè s'acaba aviat. Aprofiteu que s'acaba el viatge, no? Que queda molt recorregut. Passes el micro cap aquí darrere. Molt bé. Vale, el teu nom... Yolanda. Yolanda, tu ets la... Directora de zona del Com Viatges. Zona, eh? Com veus que la gent, en general, gent gran que viatgi, perquè tenim moltes propostes i iniciatives, no? En tenim moltes, i gran varietat, i cada vegada són també més aventurers, i demanen destins, que ho volen a mida. Hi ha, a part de lo que has posat la Lídia, molt bé, dels circuits per Espanya, per Europa, el que són les caps de setmana... Però sí que és veritat que cada vegada et demanen o llarg viatge o són més aventurers com la Mercè. Molt bé. Llavors, veiem que no ens hem de... Sí. No ens hem de centrar només a què fan viatges per Espanya o Europa, sinó que és un col·lectiu que viatja per tot el món. L'important és aquesta varietat i aquesta diversitat que en seguirem parlant ara. Sí. Aquest senyor d'aquí, passem el micro cap aquí, vinga. Hola. Viatja, el seu nom. Jo sóc el Jaume, i sí, m'agrada molt viatjar, ho he fet tota la vida, i
i he anat pues, molt per l'estranger, però a part de l'Índia, que em va captivar molt, i el Marroc, que vaig estar pues, a l'Atlas, l'acollida d'aquella gent allà a la muntanya va ser sí, formidable, però jo el que més recordo és els companys Jaume Galofre i el que tinc aquí al costat, que són companys del Centre Excursionista, ens encanta la muntanya, molt per molt, perquè la muntanya ens omple. La muntanya és una cosa molt diferent de les excursions, que són molt boniques i m'encanten, però la muntanya té un atractiu que no tira, té cap la altra muntanya, cosa. Tira, bueno, el que és important, com deia el Jaume al principi, gràcies al Centre Excursionista de Terrassa, perquè ell allà va trobar el filó d'or, Jaume, allà va trobar el filó de dir, jo m'hi apunto perquè el que hi ha aquí no m'ho deixo ni perdre. Suposo que us passa a vosaltres també, no? Exactament igual, sí, sí, sí. Sí, sí. Nosaltres ara organitzem també des del centre, com el Jaume. Què organitzeu? Sortides cada diumenge, com molt bé sí, ell ha dit. Hi ha diversos grups, hi ha un grup de la gent gran. El mes passat, per exemple, vam anar a fer tot un camí de ronda de 10 quilòmetres, que érem 60 persones. Molt bé. Vull dir, sempre anem fent sortidetes. No heu de parar, eh? No heu de parar. No pararem, si no deu parar. Clar. El Vicenç no és del Centre Excursionista, és de Viatges Villegas. Jo sóc un consumidor de viatges. Sí? Sí. Jo viatjo des de pràcticament solter, amb la meva dona, els meus familiars, els meus sogres, sortíem molt viatjant per Catalunya, coneixent tots els racons. Després, quan vam tenir fills, doncs fèiem algunes sortides a Espanya, poques, les possibilitats, però a partir de l'any 2007 vaig començar a entrar en relacions amb Viatges Villegas i vaig veure doncs, que l'oferta que tenien doncs, era molt àmplia, molt entenidora i molt, diguéssim, còmoda. Això còmode, de que et vinguin a buscar a la vora de casa, mm-hmm, o et portin a l'aeroport quan calgui, si és que has de fer un viatge per la teva, gestionat per ells, o un viatge d'ells, o que facin viatges culturals, o que vagis per tot el país, especialment de la península Ibèrica. Fins i tot amb ells hem fet viatges pel mar, dintre del Mediterrani, hem viatjat també a Alemanya, a París. Quin seria el pròxim, doncs? Bueno, estem esperant a veure què és el que ens preparen per l'any que ve. Bueno, doncs haurem de parlar. De totes maneres, sí, jo també faig algun pinito, compte, eh? Però de viatjar, jo considero que és una experiència extraordinària, perquè és excepcional. Això queda al cap, a la ment, enriqueix molt a nivell cultural, moltíssim, i llavors això no es pot suplir amb res. No és el mateix ni que veure programes de televisió ni documentals. Clar. Com pots anar a un museu, com pots anar a una bona empresa que et guia, que et porta... a més, la gastronomia, com s'ha dit abans, és molt important, és una peça clau d'ells que cuiden moltíssim, porten a llocs doncs, que fan menjar del país, molt ben cuidat, mm-hmm, i l'hospedatge és fantàstic. Bueno, comoditat, atractiu, interessant, perfecte. Toni, viatges tu? T'agrada viatjar? Molt, molt, molt. Se te'n van els peus quan viatges? Sempre. Jo t'ho dic perquè tu vens de Fred Astaire, sí? Sí, sí, sí. Explica'ns una miqueta què és Fred Astaire i quines són les activitats que podem gaudir. Bueno, Fred Astaire, diguéssim, seria pues, la sala de festes d'aquí a Terrassa, amb el seu nom que té, i és com si fóssim, anéssim de viatge i al final del viatge, del dia que fas, vas a ballar. Clar, clar, clar. Si vas a un creuer, tens ball. Si vas a un hotel, tens ball. Vull dir, a part de llavors del viatge, pues, culturitzar-te, relacionar-te amb gent, sí, pues, acabes ballant. Pues Fred Astaire és la sala de festes que està fixa aquí a Terrassa, on tothom, gent gran i gent jove, pot vindre a anar a ballar. Home, l'important d'això, no cal que esperin anar a un viatge per anar a ballar, eh, Toni? No. No cal, o sigui que seria com la gent que va al gimnàs, però la gent que va al Fred Astaire per preparar-se com hagi un viatge que pugui ballar en aquests viatges. Molta gent ve als nostres cursos, ara comencem la nova temporada, en l'octubre comencem la temporada amb cursos de ball, i molta gent ve a preparar, i quan van a viatjar als hotels, són les estrelles dels hotels. Clar. Perquè com que saben quatre passes, llavors la gent diu, ostres, es queden parats de lo bé que ballen, no? I què ballen, Toni? Ballen de tot, pas doble, tango, xa-xa-xa, foc, swing,
de tot. Nosaltres tenim, a més, tenim una àmplia gamma de cursos. Mm-hmm. Clar. Tota aquesta informació, Toni, la podem veure a la vostra web tan espectacular. Sí, sí, perfecte. Però jo crec que el millor és que hi vagin. El millor és que vagin. Si volen, si volen mirar www.saladafestes.es, allà poden veure tota la informació, però que ho provin. Que ho provin. Home, que... és com el que estem parlant avui. Si parlem de viatjar i no viatges, no anem bé. Si parlem de ballar i no balles, no anem bé. Evidentment. Passem el micro cap aquí baix, sí, sisplau, ja per acabar. El teu nom? Marta. Primer tot, tu com veus que la gent gran viatja, que surti de casa, amb aquest entusiasme del Jaume, la Mercè i tot el col·lectiu que tenim aquí? A mi m'encanta. A mi des de, ja des de petita m'agradava doncs, veure els avis més, bueno, els més grans, que són sí. l'exemple. Veure els que ja ells també viatgen, doncs és un... Bueno, a mi m'encanta. A tu t'encanta. Sí, sí. A tu t'encanta viatjar, però jo sé que tu has anat a Londres, Londres, i em sembla que també has anat a Londres, no? Bueno, sí, i a Irlanda. He anat 3 anys a Londres i un any a Irlanda. I la propera? La propera està entre anar a Califòrnia, però estic encara... allà amb els meus pares, que no aviam, van estar... Aviam què, no? Sí, sí. Després igual la Mercè et pot explicar 4 coses, si ha anat cap allà o de l'agència, també es poden explicar alguna cosa. Valores que és positiu, sobretot per la gent gran, de viatjar, eh? Sí, sí, sobretot, i el més que jo crec que és bo per la salut, perquè ja visites coses, no estàs a casa i pues, perfecte. Vas fent coses. Molt bé, s'han de fer coses. Pregunta a la taula ràpida. La gent gran viatja més ara que abans? Sí. Sí, bastant més. Sí, Sergio? Sí, sí, sí. Explica't, aviam. Bé, home, després de tota l'evolució com a agència de viatges i tal, des de primers del 2002 quan vam obrir fins ara, es nota moltíssim, no solament en el tema de les nostres sortides, sinó en un client que ve i vol anar de Port Lliure, per exemple, a París o a Roma o de Creuer, doncs ha pujat moltíssim. Nosaltres sí, sí, també heu notat aquest augment de que la gent viatja més que abans, la gent gran, sobretot. Sí, sí, sí. Aquesta setmana, si més no, per exemple, un client que viatja amb l'Imserso... Sí, ara parlem també, sí. Sí, sí, doncs per exemple, doncs, ha agafat i ens ha reservat pel Nadal un Japó. I dius, déu-n'hi-do. Molt bé. No? O sigui que cada vegada això sí que diem, tendeix... Perquè això ho feu molt l'agència, eh? M'ha reservat un Japó, m'ha reservat un Mallorca, m'ha reservat... Sí. És que ha agafat un pack per anar al Japó, no? Sí, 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 sí que ho volen tot muntar, tot... Molt còmode, com deia el Vicenç, sí, sí, no? Sí, sí, que estigui home, tot molt... Home, ja han passat tota la vida treballant, tota la vida amb esforços, que més que no, doncs, que pagar amb, per comoditat. I que ho disfrutin. Que puguin gaudir. Breument, l'Imserso, Mundo Senior, com funciona? Doncs bueno, doncs... Si algú està interessat, què ha de fer? Doncs s'han d'inscriure, o poden passar per l'oficina, que li fem nosaltres... I llavors, bueno, ells ara li envien a casa al Ministeri doncs, una carta acreditant que ja estan, bueno, ja poden agafar el seu viatge. Llavors han de passar per les oficines i nosaltres ja li diem el que queda, el que ells volen i es poden agafar el viatge. Molt bé, perfecte. Anem a parlar d'anècdotes perquè el Jaume en té unes quantes curioses. Amb aquesta cara de mà de no haver trencat mai un plat, no sé si n'has trencat, però sí que has passat algun moment una mica... Quasi que no he trencat mai cap plat. No has trencat mai cap plat. Potser una coberteria sencera sí, però un plat no. No, no. Bueno, jo, a mi m'han explicat que fins i tot han pensat que eres un terrorista. Un terrorista, sí. Jo tinc aquí apuntat que una vegada vas estar, em sembla, a Turquia, sí, i et van confondre amb un terrorista de Hamas, per els teus cabells i tot això. A Israel. A Israel era? Vale, sí. A Israel. Israel. I què va passar? Doncs vam anar a visitar el mur de les Lamentacions. Era el vespre, anàvem conduïts, no? No anàvem... I... Però tu seguies el rumb? Que tu descarriles una miqueta, del rumb. Jo sempre vaig com... aquelles cabres que en vez de seguir el ramat i es perden, no? Sí. Però bon, al final has de passar un control com si fos un port, no? I bueno, passo jo ja a l'últim i sento que diuen Hamas, m'enganxa la policia, m'arraconen allà i bueno, i sort que el que anava una mica davant meu va avisar amb el guia, li va dir, ves, que han detingut el Jaume. De seguida van venir cap allà i sí, sí, llavors el guia assenyala documentació, tot estava normal, i va dir, d'on ets? De Barcelona. Ah, Manuel Serrat. Serrat, Serrat. Quantes anècdotes, no? Hi ha altra anècdota. Vostè sap que en principi a Iran la gent no es pot banyar al mar? Jo dic perquè li van dir que no ho fes i vostè va fer-ho. Bueno,
no sé, aquí hi ha diverses coses. Ah, vale, hi ha diverses coses. Jo sempre, als països que hi ha mar, si m'agrada banyar-me, perquè volia banyar-me al Mediterrà, a l'Atlàntic, al Pacífic, sí, a l'Adriàtic, al mar de Màrmara, sí, al mar de Xina tenia jo. Vull anar a banyar-me al mar de Xina. Vam anar al Vietnam, sí, llavors em vaig poder donar el gustazo de banyar-me al mar de Xina. Una aigua calenteta, estava clar, molt bé. S'estava molt bé, no? Sí. Jo, al ser prim, a l'aigua, si és freda, de seguida haig de sortir perquè clar, tremolo com un gos. Igual que jo, sí, sí, sí. Estaríem parlant hores, bon, dies i de les seves anècdotes. Sí. Em voldria dir una altra, si pues vinga, tinc temps. Oh, i tant. Perú, 1980. Vam anar a fer uns tant 6.000 com poguéssim, però sí, només en vam poder fer dos i vam, sí, fer uns 5.000 i pico, no? Chopicalqui, 6.380 metres. Anàvem amb tres companys. Els dos companys es van posar malalts i llavors jo vaig quedar amb un portejador que ens portava el de gas, sí, i bueno, amb un camp base, després cap al Chopicalqui, passar de tot. Camp 1, passem una nit, camp 2, passem l'altra nit, i l'endemà era el dia de l'atac i ens faltava uns 800 metres per arribar al cim. Bueno, amb el portejador li deia, es deia Morales, dic, mañana a les 3 nos levantamos. I què va passar? Allà al Perú, a les 6 es fa fosc i a les 6 es fa clar. I què va passar, Jaume? Bueno, m'aixeco jo i li dic, Morales, va, que és l'hora. No, no, és que jo no vengo. Què vols dir, no vengo? Que sí, que jo no vengo. El va deixar plantat. Sí. Tu no puedes hacerme esto. ¿Por qué me decías ayer que venías y hoy me dices que no? Venga, levántate. No, no. Y, pero tenga el motivo, a lo menos. Sí, ¿y quién es el motivo? Porque usted me paga de porteador de tercera, yo soy porteador de primera. Digo, Morales, no me vengas a esa hora. Sí. Yo te prometo que cuando llegamos abajo y hagamos cuentas, te vas a quedar contento de mí. I va quedar content. Llavors es va aixecar, vam fer el cim, el camp 2, sí, llavors el company que no es trobava gaire bé va anar pujant i es va quedar allà, i llavors vam tornar avall. Però va quedar content? Sí, sí, llavors sí. I vostè va complir l'objectiu i va quedar content, però vostè ha complet aquest objectiu, que aquesta edat era jove, però ara té molts objectius que ha realitzat, però Mercè, bàsicament, és un tema de salut. Per viatjar a aquesta edat hem de tenir salut, no? Sí, bueno, amb això em vaig fer un chequeo, sí, perquè no em volia trobar que a dalt d'una pedra doncs se m'acabés l'aire, no? Clar, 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 clar. I em van dir, tu tira, que encara tens marxa per dies. Per temps. I tu, Mercè, creus que és això que és important, no?, el tema de la, sí, salut amb la gent gran, sí, la valoració aquesta. Sí, jo sóc gran i dono gràcies a Déu perquè estic molt bé. Clar, i clar. Això és una sort. Però, perquè... hem de tirar, hem de tirar, no? No, no, sí, sí, és veritat. I a més et diria que gràcies a que estic bé i tiro, estic cada dia millor. Sí, i sí, no és, sí, conya, va, en sèrio. Hem de tirar per aquí. I estic bé de bon humor, tinc el cap clar, vull dir, a més tinc ganes de fer coses constantment i si puc enganxar amb un altre, doncs, anar enganxant. Patam, saps? Repeteixo i vinga. El que passa que anar enganxant motivar. Anar repetint també motivar. Hi ha un tema econòmic, no, Sergio? Sí. Que clar, el tema econòmic també és un altre. Importantíssim, sí, perquè clar, jo des de fa uns quants anys estic jubilada i clar, el que cobro ara no és el que cobrava quan jo treballava. Llavors, bueno, què he fet? El meu estil de vida ha canviat una miqueta. Per exemple, abans gastàvem amb roba i amb sabates i tal, perquè havia de donar bona, sí, imatge. Doncs ara m'organitzo, també tinc de dir que jo personalment tinc sort, no tinc problemes familiars, i és clar, m'ho puc administrar molt bé, vull dir, hi ha molts gent que no, gran que no hi arriben, no arriben. De totes maneres, jo tinc que fer mans i mànigues, eh? Clar, o sigui, clar, clar. Tinc... Però bueno, compleixes els teus objectius, sí, sí, i això és important. He retallat unes coses que m'eren superficials. Prioritats. I les poso a la guardioleta. Perfecte. I llavors tinc una compte que és per viatges i vaig ficant-hi allà, patabam, i me'ls gasto. Molt bé. I després també m'agradaria explicar alguna anècdota meva, eh? Vale, doncs vinga, ja, explica ràpid. Va, vinga, que ràpid. Temps. Com que aquí parlàvem d'anar a ballar, jo sóc molt ballar, m'agrada molt ballar, i hi va haver un any que estava fent classes de swing, sí,
i ballant el swing em vaig trencar el menisc, però al cap de 15 dies m'anava a fer raquetes a Islàndia. I vaig dir, bueno, jo me'n vaig a fer raquetes a Islàndia amb el tot trencat, m'és igual, dic, al fin i al cap, què pot passar, que se m'espatlli una mica més, és igual. I recordo que en una de les caminates que estava fent em vaig quedar colgada de tal manera que em van haver de treure, bé, no podia, vull dir, són petites anècdotes, bueno, aquesta és simpàtica perquè has parlat al ballar i tot això, no? És divertida. Però en tinc alguna de maca. Sí, s'hauríem de fer un altre programa i parlar sí, més anècdotes, podríem parlar de moltes. Breument, estarem d'acord que clar, se necessita diners per viatjar, però hi ha per triar i remenar, no? Des de petites excursions d'un dia a una setmana, no, Sergio? Sí, hi ha molta oferta, des de grans viatges com fa la Mercè, a sortides petitones d'un dia, de cap de setmana, que o sigui, hi ha viatges per un tipus de client que s'ho pot permetre o fa els seus ajustos i s'ho pot, organitzar. Hi ha sortides, com per exemple aquestes, que per 47 euros, alguna coseta així, són assequibles. Doncs surts una vegada al mes i bueno, si no tens la possibilitat de fer un viatge més gran, doncs tens la possibilitat de fer una sortideta vale, amb els amics. Molt bé. El que és important també que tenim les agències, que és un tracte més directe, més humà, més proper, i llavors també podem tirar del tema d'internet que la Mercè també tira. O sigui, qui no va de vacances és o perquè té un problema de salut, o un problema econòmic, o tot plegat una miqueta. Anem a un petit espai que tenim, que tots ja coneixeu, que és el Recomana. Aviam aquesta setmana cap on anem, perquè també ens hem de cuidar a l'oci i la cultura. Sí, doncs aquest diumenge 2 d'octubre, ens anem a les 7 de la tarda a l'Auditori d'aquí Terrassa. Recital de piano Miquel Ferrer, un llegendari, una persona que porta molts anys, ens oferirà obres de Mozart, Beethoven, Brahms i també Granados, un pianista català conegut i reconegut arreu. Escoltem una miqueta i continuem en el programa. A comentar aquí a l'Auditori de Terrassa a les 7 de la tarda. Sí, continuem perquè gairebé no tenim temps. Quina època viatja la gent gran, Lídia, sempre? Èpoques que més, que menys? A veure, normalment ells tenen més disponibilitat de poder viatjar en dates que no siguin doncs, a l'estiu propi, de fer el juny, juliol i agost, que sempre és molt més car. I bueno, ells tenen possibilitat normalment durant aquesta època, que és com la d'hivern per nosaltres. Clar. No? Vosaltres, Jaume, quina és l'època que viatges més? Sempre? Sempre. Tu sempre? Sempre, no hi ha cap més que no... Sempre. Clar, sempre tu, Mercè, igual. Jo igual. No hi ha perquè depèn de l'època, faig més curt o més llarg, o més complicat o més fàcil, però bueno, m'és igual. No tens. Ja estem acabant. Jaume, proper viatge, proper sortida, cap on aniràs? Bueno, ens agradaria anar a Sardenya. Sardenya. I a esquiar? Jo sé que a tu t'agrada molt esquiar. Aniràs a esquiar? Bueno, això a l'hivern, ara no puc esquiar. No? Hi aniràs, clar. Aniràs a esquiar. Si la salut m'ho permet, no? Ja veuràs que sí. Aquest hivern passat doncs, vam anar a la Plany Les Arcs amb les netes i la meva senyora. Quan sigui de cara a l'hivern, el torno a convidar i ens explica la seva experiència. Millor. Mercè, proper viatge. Proper viatge, mira, l'acabo de muntar aquest matí per internet, pim-pam, me'n vaig a passar una setmana, vaig a descobrir tot el nord d'Espanya, faig quartel general a Sant Sebastià, i ja, ho sento, ja m'he organitzat a l'hotel i tot perfecte. I començo a fer bossa perquè me vull anar al Japó, perquè l'any que ve, bueno, cada any hi ha el campionat del món d'aerostació a Saga, al Japó, i aquest any ja no hi arribo perquè ja no tinc més diners ni més temps ni res, però el pròxim objectiu és anar-me'n a Saga i aprofitaré ja per fer una mica pel Japó. Molt bé, doncs moltes gràcies per assistir. Ja ho sabeu que a les agències, al Conviajes i Viatges Viegas, us faran a mi dels viatges que vulgueu. I si podeu anar per lliure, també podeu, però sempre amb aquestes ganes, aquesta ímpetu i amb aquest valor de la gent gran. La setmana que ve, Aula Actual. Aula Actual són gent gran que vol ensenyar a gent més jove iniciatives, idees, com fomentar el tema del voluntariat. Els tindrem aquí, amb tots vosaltres, a la nit dels savis. Moltes gràcies.
Viatjar estimula el cervell i el fa més resistent davant el deteriorament cognitiu.